Bonjour, buongiorno, bienvenido, buon día. Està parlant en el seu dialecte ara mateix el ponent. Esperarem que comenci a parlar en anglès. Segur que la traductora no m'ha entès, diu. És veritat, no l'hi he entès. Ara canvio a l'anglès, diu. Estic molt content d'estar aquí per presentar-vos per primer cop, de fet, perquè és la primera vegada que presentem els resultats d'aquest estudi. I és un estudi que s'ha fet al llarg dels últims 3 anys, aproximadament, i és un estudi que tracta de la delinqüència juvenil cobrint aproximadament un total de 30 països. El meu equip de recerca a Suïssa s'ha encarregat de la coordinació de l'estudi, a Suïssa, evidentment, però també en 7 països dels Balcans, a Indonèsia i a la Índia. I això és perquè tinc relació i connexions amb aquests països degut a la meva família i també amb altres experiències com a professor visitant a Jakarta i Surabaya. Molt bé, ara tornem al tema que ens ocupa, al tema de la meva conferència, que és una enquesta internacional sobre la delinqüència autorrevelada. Té la seva història. Va començar al voltant de 1989 aproximadament i el model que es va fer servir va ser l'enquesta internacional del crim i la victimització, una enquesta que havia estat elaborada un any abans i de fet durant la primera reunió de l'enquesta de la victimització criminal internacional es va celebrar aquí, a Barcelona, 1987. Una reunió molt informal amb la presència de 3 o 4 catalans, més Jan Fondey, que venia del Ministeri holandès de Justícia, i jo mateix, que vam organitzar aquí, en un petit despatx, en algun edifici de Barcelona. I de fet va ser una sessió de brainstorming meravellosa. És un d'aquests moments il·luminats que un té a la vida, succeeix 1 o 2 cops en tota la vida, i vam elaborar aquest projecte d'una enquesta internacional sobre la victimització. Qui va ser el secret de l'èxit d'aquesta reunió i de l'enquesta internacional que s'ha celebrat fins a l'any 2005? A l'any 2005, Brussel·les es va encarregar d'aquest projecte, d'aquesta enquesta, i llavors tot s'ha aturat. Però això és un problema diferent. Fins l'any 2005 va ser realment una història d'èxit. I part del secret d'aquesta història d'èxit consisteix en el cost que tot això tenia, perquè aquesta enquesta es va fer a través d'enquestes telefòniques, digitals, amb un cost molt reduït i, per tant, va permetre el poder cobrir molts països diferents amb un pressupost doncs, relativament baix i amb un mostreig molt elevat. Aquesta va ser la idea, el nostre objectiu, per poder utilitzar la mateixa metodologia amb algunes adaptacions nacionals a aquest estudi de la delinqüència juvenil. Com he dit abans, això es va fer el 1989-90 amb la participació de 14 països que amb la participació de Gimentats, que després es va convertir en el director del WOTC, que és el Ministeri de Justícia holandès. Bé, aquest és tot un nom molt llarg, però en realitat és només el centre del Ministeri de Justícia holandès. I Josien Jungertas va ser la glamurosa directora de l'època i amb el seu temperament doncs, va arribar a reunir un nombre significatiu de persones al voltant de la nostra taula i també a les platges, al Mar del Nord, a tota la costa, a prop de la Haia, vam arribar a planificar aquest estudi
que va continuar fins al 1992 amb la participació de 12 països. Després, el 2006, va haver-hi un remake, una segona fase de l'estudi, i el 2013, una tercera fase, aquesta vegada, amb la participació de 30 països diferents. Com ja he dit abans, l'equip suís havia recollit fons per coordinar aquest estadi en països dels Balcans. D'una altra manera hauria estat impossible la seva participació. Per tant, comptàvem amb la participació de Bòsnia, Sèrbia, Macedònia, Kosovo i després no són països dels Balcans, però és una coincidència poder finançar la seva participació, Ucraïna, Armènia, més la Índia i Indonèsia. El motiu pel qual les agències de finançament suïsses, sobretot la Fundació Jacobs i altres fundacions suïsses tenien interessos en la participació dels països dels Balcans era perquè els països dels Balcans són els països d'origen d'un nombre prou significatiu d'immigrants que van cap a Suïssa. Kosovo em sembla que té aproximadament una població de 1,5 milions d'habitants. Doncs 300.000 viuen a Suïssa. Es poden imaginar la proporció, el percentatge. Pel que fa a altres països balcans, la proporció no és tan gran, però el nombre de bosnis i macedonis que viuen a Suïssa és molt significatiu. Per tant, evidentment, Suïssa té interès en comparar la situació criminològica d'aquests països, dels immigrants joves que procedeixen d'aquests països, d'una banda, i no només comparar-ho amb la població juvenil suïssa, sinó també amb aquells immigrants que han anat a viure als seus països i d'on venen, quin és el seu país d'origen. Aquí tenim la metodologia de l'estudi, una petita presentació. Al principi nosaltres fèiem servir enquestes, entrevistes personals, això resultava molt costós i a més resultava molt difícil de justificar aquesta despesa. Llavors el 2006 vam passar enquestes a les escoles. La majoria dels països encara feien servir llapis i paper, és a dir, que els estudiants a les escoles rebien una enquesta i l'omplien com si fos un examen, això no els agradava molt, però després hauria de dir que és com en la medicina. Un podria ser el millor metge del món, però penso que la veritable qualitat, el veritable criteri en qualsevol àmbit, qualsevol intervenció, sigui la medicina o qualsevol altra, és el cost. No és mai difícil guanyar la guerra si un té un nombre de recursos il·limitats al seu abast. És difícil fer una bona feina si un no té prou recursos. I per aquest motiu nosaltres primer vam començar a fer enquestes a les escoles i amb la col·laboració de les escoles i els directors era una àrea excel·lent per fer tots aquests estudis i recerca. Fèiem servir estudiants entre primer i tercer de l'ESO, adaptàvem l'enquesta als sistemes d'educació nacional, però aproximadament eren estudiants d'entre 13 i 15 anys d'edat. I això és el que veurem després a les gràfiques que els mostraré. I després un altre punt d'innovació, i n'estic molt orgullós d'això, perquè vam ser els primers que ho vam fer. Ho sento, però és que de vegades podem arribar a tenir aquest mèrit. Nosaltres teníem ordinadors ja des de fa 10 anys a les escoles i vam dir, si tenim ordinadors, per què no els fem servir? I de fet els nens van estar molt més motivats, no?, el fet de fer servir un ordinador per omplir un qüestionari que semblava un examen. Per tant, normalment s'ho passaven molt bé responent aquesta enquesta, participant, i els índexos de participació van ser excel·lents, més enllà del 70%. Els que no participaven no haurien participat igualment, però van ser molt pocs, potser un 1% aproximadament, però de vegades la pèrdua de veritat ve de les autoritats escolars que no volien dedicar temps a una enquesta, això ho puc entendre fins a cert punt, i també sovint tenen massa feina i no volen dedicar temps a fer altres coses. Llavors,
Aquí, en aquesta diapositiva, veieu un resum de les mostres que vam fer servir. Per exemple, a Suïssa, què vam fer servir? 4.158 enquestes, aproximadament 200 aules escolars, em sembla, aules que van ser cobertes per aquesta enquesta, una operació molt gran. No us podeu ni imaginar tots els esforços que vam haver de fer per dur a terme 4.000 enquestes durant 6 mesos amb la participació de totes les autoritats escolars. La veritat és que permanentment havia de fer un tour per les diferents escoles, intentar convèncer les autoritats escolars a que participessin. És interessant observar també que d'aquests 4.000 estudiants suïssos que van participar, 423 eren de pares nascuts als països dels Balcans. És una xifra prou significativa. Estic segur que hauran sentit comentaris crítics sobre Suïssa dient que es tracta d'un país al que no li agraden els estrangers ni els immigrants i que tenen sentiments xenòfobs, etc. Potser no és del tot erroni, no és això el que vull qüestionar, però el que sí que vull subratllar és que no hi ha cap país, amb l'excepció de Luxemburg o Liechtenstein, per exemple, que hagin arribat a absorbir un nombre semblant d'immigrants al llarg d'una generació. I a les escoles, avui en dia, per exemple, més de la meitat dels alumnes són fills o nets d'immigrants. Per tant, tant la meva dona com jo, que vam néixer a Suïssa, de dos pares que també havien nascut a Suïssa, avui en dia constituïm la minoria, dins del nostre propi país. Això és important tenir-ho en compte quan avaluem aquest tipus de comentaris. I bàsicament aquesta tendència continuat sense masses altibaixos, ho sento, però és que no hi ha hagut cap crema de refugis, no va haver-hi cap delicte, cap alteració de l'ordre públic perquè les persones no estiguessin descontentes, sinó que tot el procés ha estat fàcil i potser les circumstàncies han estat adients i també és important per entendre després una miqueta els resultats que vam obtenir. Els nens tenien diferents procedències i venien de països d'origen molt diferents. I recordo una vegada a prop de l'estació de tren, quan estava esperant el tren, un parell de nens d'uns 7, 8, 9 anys estaven jugant i vaig veure que parlaven la nostra llengua i vaig dir, però és que tu vens del nord d'Àfrica, no? I em va dir, sí, sí, jo sóc àrab, per exemple, i ell és de Macedònia, i ell és portuguès, i ell és turc, però la llengua comuna que feien servir era el suís-alemany, era la llengua internacional per ells. Això contribueix a la integració, evidentment. Si pensem en el cas de França, per exemple, amb un nombre d'immigrants inferior, però tots provenen de la mateixa zona, amb la mateixa llengua o la mateixa religió. O Alemanya, per exemple, molts dels immigrants venen de Turquia, doncs aquesta integració potser és més dificultosa. Suïssa és un país molt heterogeni i això probablement ha contribuït a facilitar la integració dels immigrants. Però tenim aquí mostres d'altres països per la seva informació i segurament us preguntareu com és possible dur a terme una enquesta a les escoles amb ordinadors. Tenen ordinadors? Doncs no, no cal necessàriament que tinguin aquests ordinadors. Nosaltres, senzillament, el que vam fer és amb la nostra Fundació Nacional vam facilitar l'adquisició, per exemple, de 30 ordinadors per país i llavors els experts anaven fent el tour pel país en cotxe a diferents centres per fer servir aquests ordinadors. Un altre punt important que va analitzar l'enquesta a Suïssa va ser una mostra de probabilitat que vam fer servir també
per les proves de rendiment escolar. I en la majoria dels altres països no podíem fer servir una mostra a nivell nacional, sinó una mostra de ciutat o poble, i aquestes són les mostres que fèiem servir principalment. Normalment era la capital del país. Doncs molt bé. I què és el que nosaltres volíem estudiar? Quines eren les preguntes que formulàvem? Volíem veure quines eren les diferències entre els diferents països, si hi havia diferències entre ells i si hi havia diferències també al llarg del temps, perquè el temps en aquest cas seria possible per tres països. Armènia, Bòsnia i Suïssa havien fet l'enquesta més d'un cop. Per tant, teníem dades longitudinals i això ens permet estudiar com canvien els índexos de delinqüència al llarg del temps independentment de les estadístiques. Una altra pregunta important que es va plantejar. Segurament sabran vostès que hi ha diversos debats sobre teories criminològiques. Hershey i Gutherson, per exemple, amb la seva teoria del control, per exemple, tenen la idea de que la seva teoria realment és la que explica els delictes o la conducta al llarg del temps i de l'espai. És a dir, que la teoria del control varia segons el país i varia segons l'època. La història no ho sabem, però sí que ho hem pogut provar en diferents contextos i podem veure com els mateixos factors, família, temps d'oci, això és important, les diferents cultures i contextos podem veure que la història no es repeteix en tots els països. Després podríem parlar també de la immigració i el crim, no? Aquesta és una de les prioritats del meu país, de Suïssa, però sé que a Barcelona, aquí a Barcelona també tenim un problema amb els immigrants, aspectes relatius als immigrants de diferents països, contextos, però també tenim una presència gran d'immigrants i la pregunta és fins a quin punt la delinqüència entre els immigrants joves es relaciona amb la majoria, però també potser en el vostre cas amb el seu país d'origen, el Marroc, per exemple. Això també seria molt interessant poder fer aquest tipus de comparació, perquè l'objectiu sempre és l'objectiu que nosaltres pensem, és que la delinqüència és un fenomen important. Per exemple, en la política, per exemple, la gent diu, doncs ara tenim aquest nombre d'immigrants que han arribat aquí, cometen tants delictes, segurament és un fenomen important. I com Iugoslàvia va passar per una guerra terrible fa 20 anys, és evident, diu l'opinió pública, que aquesta violència que succeeix als nostres carrers ha estat importada de Sarajevo i d'altres camps de batalla de l'antiga Iugoslàvia. Això es pot estudiar i és un fenomen interessant. Hi ha també algunes definicions, a les gràfiques que veureu trobareu comparacions entre delictes individuals, de vegades es fa, però no sempre. Per tant, hem agrupat els diferents delictes en tres categories, delictes menors, com seria el grafiti, el vandalisme, la tenència d'armes, que és molt comú entre els joves, les lluites entre els grups de la mateixa zona local o a les escoles, després la crueltat envers els animals, que ha estat inclosa en la nostra enquesta, després tenim delictes o ofenses més violentes com el robatori de cases, els robatoris o les ofenses a la propietat, no? Com els furs de motocicletes, trencar cotxes, etc. Poden canviar una miqueta les categories, però el resultat sempre serà el mateix. Doncs bé, primer gràfic. Com varien aquests delictes segons els països, no? En vermell, que tenim la barra en vermell que està sota, mostrem la mostra nacional de Suïssa, que inclou aproximadament el 50% d'immigrants, d'això en som conscients, no són només estudiants suïssos, sinó els suïssos en un sentit més global, cobrint tots els espectres. I després, a continuació, trobaríem els estudiants de Suïssa amb pares nascuts o ells mateixos nascuts en països dels Balcans, i després tenim una tercera barra que seria el promig
del que veiem a la part superior de la diapositiva, que són els 5 països dels Balcans. Després és per fer que sigui una miqueta més intel·ligible. Per tant, el que veiem aquí en aquesta diapositiva bàsicament són les diferències que hi ha. I aquestes diferències no són tan grans i això és molt interessant. Per tant, si veiem els delictes no tan grans, no tan importants, no? Les infraccions o faltes menors. Sèrbia podríem dir que està bastant afectada per problemes d'infraccions o delictes, ho podem veure a les gràfiques, però en general podem veure que amb aquestes faltes lleus, doncs més o menys la situació és semblant en alguns països com a Kosovo, potser hi ha una miqueta menys de control i això també és visible en les diferents diapositives. Després tenim les diferències una miqueta més substancials aquí, i si es tracta de delictes violents, també la diferència entre aquells que venen dels països dels Balcans i els estudiants suïssos en general. No podem oblidar que en la barra de color vermell tenim la inclusió de molts immigrants, i després sembla que és violència importada, però si ho comparem amb els països dels Balcans, veurem que aquesta violència no està tan extensa en els països dels Balcans. Són estudiants suïssos amb origen dels països dels Balcans o pares que venen d'aquesta zona. Això, de fet, és un fenomen interessant. I després, entre els països dels Balcans no es veuen tantes diferències. És una diferència prou moderada. Després, delictes contra la propietat. Aquí sí que és interessant perquè tenim una diferència molt substancial. Delictes contra la propietat són molt infreqüents en altres països, amb l'excepció potser de Sèrbia, que sembla que és el país més occidentalitzat. I després tenim altres països on aquest índex és molt, molt baix, i encara més baix entre els estudiants suïssos en general i els estudiants suïssos amb origen als països dels Balcans. Per tant, res que s'assembli a la criminologia importada, sinó que és un fenomen que es desenvolupa probablement en la societat de consum. Hi ha més riquesa i en alguns països dels Balcans senzillament no hi ha tantes coses per robar, no? Aquest és el problema segurament, i per tant els índexos de criminalitat són més baixos. Després tenim entre els membres del nostre comitè de direcció, perquè tenim un comitè de direcció que cobreix i dirigeix tota aquesta aquest projecte que cobreix 30 països diferents, el cap d'aquest comitè és el professor Han Marshall de la Universitat de Boston. És un holandès d'origen i també hauria de dir que Espanya també participa a l'enquesta. Encara no he vist els resultats, no estan inclosos en el que estic presentant aquí, els resultats sobre els que tinc una copropietat, no és la propietat exclusiva, però sí que en tinc la copropietat. I les xifres de l'estat espanyol segurament em sembla que és la Universitat de Castilla-La Mancha la que s'encarrega i és responsable, el doctor Fernández, si no m'equivoco, i la doctora Fernández probablement presentarà els resultats en aquest sentit. Doncs bé, la pregunta que ens van plantejar en el comitè de direcció va ser: molt bé, és veritat que les diferències són substancials pel que fa a delictes contra la propietat, delictes violents, delictes més seriosos en general, les diferències són substancials entre països occidentals com Suïssa i països d'Europa de l'Est com dels Balcans, però també podria ser que hi ha barreres d'honestedat, és a dir, que en alguns països, algunes cultures, un no pot reconèixer haver comès un delicte. Hi ha països, per exemple, Amèrica és un model, no?, en aquest sentit. Els americans sempre diuen: ah, ho sento molt, I'm so sorry. I ens podríem imaginar que la honestedat o la honradesa és precisament que aquests
juvenils o joves dels països dels Balcans no reconeixen aquests delictes. Podria ser, però si fos veritat, per què veiem aquests joves dels països dels Balcans, encara que visquin en un país occidental, per què adopten aquest hàbit occidental de reconèixer amb honradesa que han comès un delicte? Per què s'adapten tan bé, no?, en aquest sentit? Per tant, no estic tan segur que aquest sigui un factor. I després tenim una prova, i aquí el que fem és estudiar els índexs de victimització per tres delictes. Vam preguntar no només què és el que has fet, sinó què és el que has experimentat. En el cas dels robatoris, de les agressions i dels furts. És complicat, no?, de vegades, però en general podem veure que les diferències no són tan grans. I en aquest cas en concret, els índexs suïssos, potser amb l'excepció dels robatoris, no són més elevats que els índexs que podem observar en altres països dels Balcans, per exemple. Això sembla defensar aquesta hipòtesi que he plantejat abans de que en alguns països els delinqüents senzillament no admeten que han comès aquest crim. Però podria ser degut a altres factors també. Anem a fer un resum. Primer, delictes menors, diferències moderades, és a dir, que no té molta influència aquest problema de la honradesa. Pel que fa als delictes violents o contra la propietat, la història és diferent. És veritat que en aquest àmbit els índexos de victimització són més semblants. Això vol dir realment que els joves dels països dels Balcans no reconeixen que han comès aquests delictes? Em sembla que les dues hipòtesis que estem plantejant aquí són molt interessants. D'una banda, no podem oblidar que un criminal normalment té diverses víctimes. Seria excepcional que un criminal només hagués comès un delicte contra una víctima. Normalment l'odi és cap a diverses persones. Per tant, els delinqüents en els països dels Balcans segurament cometen un nombre substancial de delictes amb un nombre substancial de víctimes. I no hem d'anar massa ràpid. No sentim bé el senyora. Em sembla que el micròfon ara ja no funciona bé, si poden indicar-ho al tècnic, sisplau. Els índexos de victimització són relativament elevats, però els índexos de delicte són excepcionalment baixos. Bé, tothom dirà, vale, molt bé, entenem que els habitants d'Indonèsia mai reconeixen que han comès un crim. Però em sembla que hi ha una hipòtesi més fina aquí, i aquí em beneficio del fet que hi he viscut durant un temps determinat allà. Quan veiem com s'organitzen en els països dels Balcans, veiem que tenim 30-40% i sovint hi ha una sèrie d'estadístiques que expliquen com organitzen tots aquests crims. I per tant, segurament sempre passen temps a les escoles i sembla que és més difícil tenir temps per cometre tots aquests delictes. Però després, fàcilment arriben a aquests delictes. I segurament no són els estudiants, sinó que podrien ser d'altres que potser no estan a l'escola. I probablement també podrien ser altres nens. Perdoni. Que sovint estan victimitzats per aquells que estan. Em sembla que el senyor ha apagat el micròfon, si ho poden indicar. Ara, vale, gràcies. L'havia apagat. Ho veurem d'aquí uns moments quan estudiem els canvis que es produeixen al llarg del temps. No veurem aquesta bretxa de l'honestedat, sinó que de fet m'agradaria mostrar-vos aquí quatre gràfiques diferents. Quan estudiem aquests canvis en el temps, veurem com la victimització canvia de manera que coincideix amb aquests delictes. Doncs bé, en primer lloc,
un fenomen que és interessant en un context diferent. Aquí tenim el consum de cannabis, la prevalència al llarg de la vida en aquests països, el 2006 i 2013. Com podeu veure, el consum de cannabis a Bòsnia ha augmentat considerablement, a Suïssa no. En la meva opinió és un efecte de sostre, no? Enteneu, no?, quin és aquest efecte de sostre quan tenim, bé, tothom a Espanya, per exemple, entén doncs, el fenomen de beure vi, no? Si fem una enquesta al llarg del temps, no trobarem ni cap augment ni disminució en el consum de vi, senzillament perquè hi ha un fenomen de sostre, és a dir, que tothom en pren, i això també ha estat molt popular en el consum del cannabis, que era molt popular fa 15 anys a Suïssa, i per tant no es pot esperar que canviï en un sentit o un altre. En països amb un consum de drogues més reduït, la història és diferent, però és molt interessant veure com en aquests països el problema seria aquest. Però Bòsnia aquí és... està amb la situació que estàvem a Suïssa fa 20 anys. Era un fenomen dels anys 90. I donem un cop d'ull. D'ull a un ventall més ample de delictes relacionats amb el consum de drogues. En general, el trobem aquí. Els ràtios. En el cas de Suïssa, a la dreta, i també amb un augment significatiu, sobretot en el cas dels traficants de drogues, que s'ha entès. Ha tornat a apagar el micròfon al senyor, si li poden indicar, sisplau. Sí, el senyor ha apagat el micròfon, si algú li pot indicar que l'engegui, sisplau. Sí, el senyor ha apagat el micròfon. Si algú li pot indicar que el torni a encendre, sisplau, que no ens arriba el so. És que el toca sense voler i l'apaga. No, no, l'ha apagat, l'ha apagat. Ara, moltíssimes gràcies. És que l'apaga ell, li dona un cop sense voler, em sembla. Vale, ara sí, gràcies. Diu que la seva veu de baríton pot reparar el micròfon. Bueno, doncs hi ha hagut una tendència significativa, no? Com podem observar el gràfic, creiem que està dient, per alguns delictes. Normalment hi ha un augment, però els problemes importants, no? Com els atracaments, les armes, els robatoris, això són delictes realment greus, que han contribuït a augmentar com a mínim a Suïssa i també a Armènia, a Bòsnia, a Hercegovina. Però en el cas de Bòsnia resulta un fenomen interessant per nosaltres. Ara donem un cop d'ull també als índexos de victimització. Aquí, i això no és el que he dit abans, no hi ha aquesta bretxa de la honradesa o la honestedat, sinó que és exactament el mateix patró i ha augmentat proporcionalment. Això és el que hauríem d'esperar. Si augmenten els delictes, la victimització hauria d'augmentar i viceversa també. I després, per últim, aquí tenim una confrontació de la victimització i la delinqüència de manera específica i podem veure que en el cas dels tres països aquí, Armènia, Bòsnia-Herzegovina i Suïssa, sempre primer es dona el fenomen de la victimització i un canvi de la delinqüència amb el temps, 2006 comparat amb el 2013. I podem veure que de manera permanent el canvi és constant. Aquí potser no tant, aquí sí, sempre es produeix un canvi de la mateixa manera. Molt bé. Anem a parlar ara. Anem a dedicar una diapositiva a canvis dins de Suïssa, no? Com han canviat aquests problemes de les minories i potser també en altres països occidentals. Clar, aquí estic presentant els resultats del meu país, no? Com a exemple de país occidental.
i el faig servir per la senzilla raó que encara no tenim accés a dades d'altres països, perquè si no també seria interessant veure quina és la situació d'Espanya o veure també quina és la situació d'Alemanya, d'Àustria, que ha participat en l'enquesta, però les dades encara no estan disponibles. És una miqueta frustrant, però un cop tinguem aquestes dades disponibles, tindrem una perspectiva molt més àmplia dels països occidentals. Primera observació, un augment entre el 2006 i el 2013 a Suïssa, i després veuran els gràfics. Aquest augment es refereix sobretot als estudiants suïssos en general i també als estudiants minoritaris que procedeixen de la zona dels Balcans. Però hi ha un altre factor que resulta una miqueta inquietant. Aquest augment és molt més significatiu en el cas dels grups minoritaris amb arrels a l'antiga Iugoslàvia. Aquest és un altre factor interessant. Els immigrants joves no són necessàriament més víctimes, sinó només marginalment més víctimes que la població original. És a dir, que causen els problemes, però no necessàriament tenen problemes en aquesta àrea. Aquesta seria una explicació fàcil de... perquè podríem dir, no, tenen molts més delictes perquè probablement també són més víctimes. Doncs probablement això no és veritat. Aquests són els canvis que s'han produït al llarg del temps. En el cas dels estudiants suïssos en general, no podem oblidar que quan parlem de suïssos diem que la meitat d'ells són immigrants, però seria un promig dels suïssos. I després tindríem també a les barres més fosques que van cap al blau cel i els tons de blau més clar serien les minories de l'antiga Iugoslàvia. I podeu veure que normalment hi ha un augment al llarg del temps, un augment més sòlid en el cas d'aquestes minories. Per tant, podem dir probablement que gran part de l'augment entre els joves delinqüents suïssos venen probablement d'aquesta minoria que, políticament parlant, doncs, causa una miqueta més de problemes. Però la meva experiència diu que és millor afrontar els problemes que dir que no tenim cap problema, no? Com Alemanya, no? Que després s'ha d'haver de reconèixer que hi havia hagut un problema molt gran. Després, en el cas de la victimització, també trobem que hi ha un augment, però com podeu veure, els dos grups, no? Dels atracaments, els robatoris, trobem que estan comesos més aviat per... en el cas dels immigrants, els índexos són més reduïts que el promig suís. Anem a donar un cop d'ull algunes explicacions. La família, el factor familiar. Doncs la família sempre s'ha dit que és un factor important pel que fa al desenvolupament dels delictes juvenils en tots els països. Aquí tenim moltes preguntes sobre el control parental i la relació entre els joves i els pares, i els hem agrupat en tres grans grups o dimensions. És a dir, els teus pares saben on ets quan surts a la nit? Aquest tipus de preguntes. Després el segon grup és jo... No, perdó, els meus pares em diuen el que he de fer, controlen els meus deures, els meus amics, miren si he anat a l'escola o no, es preocupen d'on soc, si em comporto bé o no, diuen quan he de tornar al vespre, quan surto, o el tercer grup, soc jo el que dic als meus pares, no? Si hi ha un problema jo ho explico als meus pares, el que faig, amb qui vaig, etc. És a dir, que es tracta de tres dimensions importants. I després tenim la quarta, que seria la emocional, com et relaciones amb els teus pares, tens una relació estreta, no tan estreta, etc. Què veiem al llarg dels països aquí? A la part superior de la diapositiva, al promig de tots els països dels Balcans, pares suïssos amb una procedència de Iugoslàvia i després a baix de tots els suïssos. És interessant veure que aquest gràfic mostra els encastats que diuen que el meu vincle amb els meus pares és feble.
no em porto molt bé amb els meus pares, no m'importa el que diuen o el que pensen, aquest grup és més significatiu entre els joves suïssos. És a dir, que bàsicament, si cometre un delicte representa un percentatge molt elevat entre els estudiants suïssos amb uns antecedents de l'antiga Iugoslàvia, no es pot atribuir a un vincle familiar feble. El vincle familiar és millor que el promig dels alumnes suïssos. I a continuació seria, els meus pares no saben, o potser aquí el que mostrem és els que diuen que els seus pares no saben o no es preocupen. Com a mínim no saben què és el que faig quan surto amb els meus amics, on vaig, amb qui passo temps, etc. I hi ha algunes diferències, però no són tan significatives. És interessant veure com a Ucraïna, el meu coautor d'aquest estudi, Anastasia Moni-Lukas, que és d'Ucraïna, i em confirma aquesta afirmació. Em diu que tenim molts problemes en aquest cas amb els vincles familiars, amb el control de la família, que representa un problema aparentment. És a dir, que en certa manera podem observar algunes diferències, però no necessàriament en la direcció que nosaltres esperàvem. Si explico als meus pares el que faig o no, aquesta diapositiva torna a mostrar el percentatge d'alumnes que diuen que sempre ho expliquen. Els kosovars són els més controlats, sembla. Sèrbia, hi ha un control reduït, més occidentalitzat, i després tenim si els meus pares controlen els meus deures, em diuen el que he de fer, etc, etc. Una vegada més la dimensió negativa dels estudiants que diuen els meus pares doncs no controlen el que faig, no em donen prou suport. Els serbis destaquen aquí també. Aquí és interessant també veure la segona línia, que són els estudiants suïssos amb origen als Balcans. Tenen un percentatge relativament elevat aquí, i això és interessant. Potser hi ha menys divorcis, o són famílies més intactes, però potser els pares són menys capaços de donar suport als seus fills quan viuen en un altre país. Això és interessant, i això potser seria veritat. Després, la relació que té tot això amb la delinqüència, no? Que seria la pregunta més important que nosaltres ens estem plantejant. Veurem com la família té un paper molt important en tots els aspectes, però no per tots els delictes en el mateix grau. I us mostraré primer aquí aquesta diapositiva. Delictes menors. La família té una certa importància, això es pot observar fàcilment. Si el control parental és feble, els meus pares no saben on estic o amb qui, etc. Això té un paper a tots els països. Però un cop més, una miqueta menys en el cas dels kosovars, i les diferències jo diria que són relativament moderades. Són més significatives quan parlem de delictes violents, no? Aquí tenim un efecte fort d'un feble vincle familiar, sobretot entre els estudiants suïssos amb origen als països dels Balcans i també entre els estudiants suïssos en general, de promig. I encara més, a la dreta, quan es tracta del promig dels països dels Balcans. Després, delictes contra la propietat, no? Encara és més forta aquesta diferència. Aquí veiem que els suïssos estan encapçalant aquest gràfic. Però un cop més podem dir que la família sembla que té un paper important, però no fins al mateix punt. Té un paper més significatiu en el cas dels delictes greus, i això és important, sobretot amb els dos grups dins de Suïssa, el promig suís i també els nens estrangers que viuen a Suïssa amb una procedència dels països dels Balcans. Tornem a mirar-ho. En aquest
Aquests dos grups, la relació amb la família és molt més important que entre els altres països. Per què? Doncs suposo, i és un argument especulatiu, podria imaginar que els delinqüents, que els joves, perdó, estan més controlats en els països dels Balcans, no només pels seus pares, sinó també pels seus tiets, avis, veïns, persones que passen pel carrer, que observen els joves i observen la seva conducta i els renyen, no? En aquest sentit, Michael va ser molt útil perquè va dir que a Ucraïna, fa 20 o 30 anys, quan els joves no es comportaven de manera immediata, hi havia adults al seu voltant que intervenien. Avui en dia ningú vol implicar-se, a tothom li és igual, i em sembla que aquest és el record personal que jo tinc de créixer al meu país. Fa uns 60 anys, de manera immediata, es renyia els nens que no es portaven bé o que feien una malifeta, però avui en dia, si dono un cop d'ull al meu voltant i veig joves cometent actes vandàlics, doncs normalment la gent no intervé. I probablement aquesta és una diferència important entre els països dels Balcans i els països occidentals, i explica per què la família és molt més important en els països occidentals que en un país tradicional. És un bon exemple per mostrar les nostres teories occidentals i no són vàlides necessàriament en tots els països. Arribo ja a la part final de la meva presentació, que m'agradaria mostrar-vos el treball que estem fent. No? Hem provat com aquests diferents factors estan relacionats entre si i moltes coses que resulten interessants, i només puc presentar aquí una petita selecció. De fet, hem estudiat principalment tres variables. El temps d'oci no estructurat. Què vol dir això? Hi havia moltes preguntes en el qüestionari sobre hobbies. Què fas quan surts de l'escola? Toques algun instrument? Balles? Pintes? Llegeixes? És igual, tot un ventall d'activitats esportives o intel·lectuals. Després hi ha nens que deien jo no faig res, i després hi ha una altra pregunta. Amb quina freqüència vades pel carrer, no? En centres comercials, botigues, i hi havia nens que dedicaven pràcticament tot el seu temps a aguantar parets pel carrer, i després el nombre d'hores que dedicaven a això la setmana era més de 30, no? I aquest és un factor important. Després l'escola, que també és important, com sabem, de la literatura occidental, els signes de decadència a l'escola són importants, no? Ordinadors trencats, finestres tancades, llums espatllats, això podria ser un factor també molt important i una variable molt important. Doncs quina relació té tot això en aquesta perspectiva comparativa? Delictes menors. En el cas dels delictes menors i delictes de la propietat, no? Aquí tornaré. En aquest cas, veiem que les tres variables, amb molt poques excepcions, és la barra de color vermell la que prevaleix. Aquesta barra de color vermell representa temps d'oci no estructurat. Badar pel carrer, caminar sense cap objectiu fixe, no tenir cap hobby ni cap passatemps. No? Aquesta seria la variable crítica. Després tenim un entorn negatiu escolar de color verd, molt menys important, el sexe, que és un factor essencial, les diferències, no?, entre noies i nois. Les noies estan molt més controlades que els nois, però això ho sabem de tots els països i de totes les societats. Hi ha una tendència lleugera en aquest sentit, però en alguns països aquestes diferències són molt, molt grans. Això fa que aquesta diferència, en el cas de les diferències entre nois i noies, sigui molt important en aquest país, no?, en Armènia. Però en el cas d'altres delictes violents pels kosovars,
i també pels suïssos, els estudiants suïssos amb pares de la ex-Jugoslàvia, la diferència entre sexes és important, això era quelcom que podíem esperar, però en general els factors són els que veiem aquí, també en el cas dels delictes contra la propietat. Un altre factor important de variables, els amics. I això es remunta ja a Sutherland als anys 20 amb aquestes teories de l'associació diferencial que diu associació segons quins amics és una variable clau. Tenim la variable també de cometre delictes contra els amics al sortir i a l'estar feliç. La felicitat. He de reconèixer que és una miqueta un passatemps d'un dels meus amics famosos. No és que en tingui molts, però hi ha un que quasi ha guanyat el Premi Nobel d'Economia, Bruno Freich, que ha desenvolupat moltes teories i estudis empírics sobre la felicitat. I a l'associació estreta que tinc amb el Bruno Frey he arribat a la conclusió d'incloure qüestions sobre la felicitat en tots els nostres estudis, no només aquest. I la veritat és que és clau, eh? La felicitat està associada amb la victimització, però també amb els delictes. Les persones que cometen delictes solen ser persones molt felices, eh? Aquest seria un altre aspecte important. Aquí en aquest tema anàlisi multivariable per delictes menors i per delictes violents i també delictes contra la propietat, seria igual. Un cop més, la barra més llarga, no? És ofenses, perdó, delictes prohibits, no? Això sembla que és la variable més important, molt més important que el fet de sortir de nit, aquesta seria la barra de color vermell, més important que les diferències entre sexes, més important que la felicitat, que jo diria que probablement són delictes comesos per persones que no són felices, però normalment són variables significatives en aquest context. I un cop més podem observar aquí una teoria occidental que per una vegada no fracassa i té un èxit significatiu. Molt bé, arribant ja a les conclusions de la meva xerrada. Primer, la dimensió transfronterera, no, de l'estudi. Jo diria, per resumir, que les teories occidentals de la delinqüència són moderadament vàlides en altres regions del món. No podem prescindir-ne, però hem de ser prudents i no hem de reconèixer de manera tàcita, sense reflexionar, que el que nosaltres considerem important en els nostres països i societats és igual d'important en altres països com la Xina, les Filipines o en altres zones del món. Probablement hi ha importàncies significatives. Després les variables escolars i familiars, que són menys importants en els països dels Balcans, això és important. Les variables de l'escola, potser no ho he dit, està relacionat amb el fet de que les escoles són més o menys antigues, comparat amb els estàndards occidentals, menys sofisticades en Iugoslàvia, no hi ha tanta variació entre les escoles o la mostra d'escoles, més o menys, probablement totes tenen el mateix aspecte. I probablement tampoc hi ha tantes diferències espaials segons la classe social i potser l'estatus dels immigrants, etc. No és veritat, per exemple, que algunes minories es concentren en barris o zones determinades. Però després el temps que dediquem a l'oci i als amics és una variable decisiva i això es repeteix en moltes zones. Podríem dir que aquestes dues variables evidentment tenen un aspecte relacionat amb el control social, però alhora podríem dir que també representen un factor situacional. Tant si un surt sense cap objectiu fixe,
només per caminar pel carrer, per badar, és un factor situacional, i després si tenim amics que són delinqüents, és no només una manera de facilitar la integració social errònia, però també és un factor situacional. Si tenim amics que són delinqüents, necessitem molt... tenim tot el suport que necessitem per cometre un delicte, per tant és un factor d'oportunitat. I podria ser que aquests dos factors són generalment més vàlids que altres factors relacionats amb la integració social tradicional. I després, en el cas de Suïssa, però potser també en el cas d'Espanya, França, Anglaterra i altres països amb uns índexos d'immigració significatius, hi ha un factor que és que en el cas dels estudiants suïssos amb arrels a les regions dels Balcans tenen índexos més elevats que altres joves en el seu país d'origen. I aquest és un factor molt interessant. Per tant, la delinqüència entre les minories probablement no és un fenomen importat, sinó que és un fenomen casolà. I quan dic homemade o casolà no vull culpar els països d'acollida, però podria ser que senzillament les famílies potser no estan tan ben situades des del punt de vista de la integració social, per exemple. No potser perquè els pares s'han separat. Aquest factor no és tan important. Normalment els delinqüents d'aquestes famílies són més tradicionals que els suïssos, sinó que probablement els pares són menys capaços de contribuir a l'educació dels fills, a donar bones pautes. I com he viscut a Indonèsia un temps, jo de vegades també em pregunto com a pare suís hauria educat a un adolescent en aquell país. És a dir, en el meu propi país hauria tingut moltíssimes idees i propostes pels meus fills del que podien fer després de l'escola. Nosaltres tenim accés a moltes opcions, una panacea, no?, de música, dansa, etc. És a dir, que hi ha moltes activitats que poden fer els nens. Però a Indonèsia, què és el que jo faria? Què és el que recomanaria? Doncs potser no està a l'abast dels meus fills. Hi ha altres coses i potser no hi tinc accés. I no puc fer res per socialitzar a un nen en aquesta regió, no? I potser una miqueta és això, la sensació que tenen els immigrants. Per tant, una de les conclusions per les persones des del punt de vista pràctic, i entenc que és per això que vostès estan aquí, m'agradaria deixar precisament aquest missatge, no? Hem de preocupar-nos potser més pel temps d'oci dels alumnes, que puguin fer més coses per suggerir, recomanar la seva integració dins d'uns hobbies i activitats acceptables després de l'escola. I això potser és un factor encara més important que la família. Doncs aquesta és una bona manera d'acabar la meva presentació i aquesta seria la meva frase final. Moltes gràcies per la seva atenció.